Com deia aquesta persona, aquest ciutadellenc no és només la festa de Sant Joan la que es veu amenaçada, la primera de les festes patronals que se celebra a l'estiu per la pandèmia del coronavirus. Avui mateix, fins fa uns minuts, s'ha celebrat una reunió de bales amb els 8 representants municipals de tot Menorca, a la qual s'ha tractat principalment doncs, ajudes a les persones i a les empreses afectades, com articular-les, però també s'ha posat damunt la taula, s'ha començat a posar damunt la taula la possibilitat de suspendre, de cancel·lar totes i cadascuna de les festes patronals de Menorca. Tot dependrà de nou del ritme de les pautes que marquin de desconfinament des de l'Estat.